En els últims anys, el canvi més important a Viladecans és la capacitat de crear espais per albergar pràcticament empreses de tot tipus, amb productes molt diferents, amb capacitats molt diferents i amb llocs de treball també de molt valor afegit. Tenim empreses que estan fent microchips, tenim empreses que estan treballant com Vueling en l'àmbit dels serveis, i avui fem la inauguració d'una empresa també que entra dintre del mar de la robòtica. Estàvem parlant ara fins i tot l'aplicació de la intel·ligència artificial, com pot desenvolupar nous productes i noves oportunitats, i per tant se suma a aquesta diversitat que té la ciutat d'activitat econòmica. En términos de imagen, una fuerza adicional para convencer a nuestros clientes, porque como decimos aquí en Yaskawa, somos lo que parecemos, y realmente en esta nave demostramos una apariencia muy buena. Vamos a ver si participamos del programa Vilabat, que propone la ciudad de Viladecans para compartir la energía entre empresas. Lo que estamos queriendo hacer es el neutro en carbono en el 2050, entonces empieza por poner paneles solares en esta nave de Viladecans, y justo la ciudad de Viladecans nos ha propuesto este plan, que al final tenemos que ver si cuadra o no, pero es una cosa que vamos a investigar.